52 tallats i un tovalló. Un bloc es diu això? És un bloc, oi? Em sembla que es diu que és 52 tallats. Bueno, majestat, 52 tallats son 52 cortados. Yo es que a mí no me dejan tomar cortado porque me pongo como una moto. Bueno, doncs podria fer-los, no sé, descafeinats, per exemple, o tallats descafeinats o tallats sols, com vostè vulgui. Bueno, però no sé si voy a poder beberme tantos. Bueno, cal que se'ls begui tot d'un dia. Només cal que vostè tingui la consciència doncs que tendré que pagarlos. No, no haurà de pagar res, no es preocupi. Mira, como todo en mi vida, no tengo que pagar nada. Pues vostè és tan catxondo. Molt bé, doncs pot prendre els 52 tallats amb el tovalló y tot. Pues a mí no me gusta nada tomar un tovalló. Bueno, ya lo sé, Mourinho, pero oiga, no sé, no se lo tome así. ¿Por qué? No lo sé por qué. Escolti, deixem-me en pau, deixem-me en pau tots ja. 52 tallats i un tovalló. Entreu-hi.